On aneu? He contractat el del Pen Pineapple. Conchi, vale, el teu client viurà aquí. Qui és vostè? Jo sóc en Sheldon Shocko, el mànager d'en Picotalo, i aquesta és la seva vivenda personal. Ja em dic Conchi Espasser i aquest és el meu pis. Vaig anar a la presó per ell. Clar que hi havia droga, així que potser tenia a veure. El meu client està vivint al pis d'una drogadicta. Primer, jo no sóc drogadicta, i segon, aquest és el meu pis, si fins i tot hi ha una foto meva. L'altre dia va ser un èxit total. Pau, tindrem Vas una veure com vam omplir el bar de gent? Fes-me I és que tinc contractat en Picotaro. Què vols, Sharon? Aquesta senyora que ha entrat al pis del meu client i diu que és casa seva. Pau, digue-li que és el meu pis. Què dius? Si a tu jo no t'he vist en ma vida. Surt o truco la policia? De cap manera. Tu en xol et truco jo. No, d'acord, me'n vaig. Ja saps, Sharon, si et tornen a molestar, vine aquí. Loli, el Pau m'ha fet fora de casa. Puc viure amb tu? No, la monoiai aquí no. Fora. Enric! Que si mai ets a casa estàs descuidant el nostre matrimoni i si això hi assumem una iaia i un mico, el matrimoni es mora del tot. La de més, la Conchi és forta i sabrà trobar una solució. Ja la tinc. Porto un altre deprimit. Que passi. Què et passa? És que el Pau passa molt de mi des de que té el Picotaro. Em sento ignorat. Però si et passa el mateix que el Biel. Bueno, més lleu. Què vol dir més lleu? A mi l'Estel m'ha abandonat. D'acord, és més lleu. Següent. Es pot saber què és aquesta cua? Estic venent entrades per poder veure en Picotaro. Què dius? Hauré de fer alguna cosa per comprar-me un altre pis. Miqui, tu també? És que em vull fer una foto amb el del Pen Pineapple. Següent. De cap manera. Or, calmin-se, senyors, deixin en pau el pobre Picotaro. Surtin. Picotaro es troba bé, són uns bèsties. Sharon, sort que ets aquí. On està el Picotaro? Amb el xat. Diu que no tornarà a actuar aquí després del que va passar amb la iaia i les entrades. Reclama els 2.000 euros de la secció d'ahir. No eren 2 euros? 2.000. Doncs ja te'n pots anar per on has vingut. Fora! I què faràs amb aquesta gent? Senyors, se suspèn l'actuació. Fora! Que t'ho has cregut. Aparell! Què No a la feu? violència! Ajuda!